Benvinguts a un nou programa molt diferent del que habitualment fem. Aquest es diu Món Màgic Confinats, que ho farem amb el Lluc i un servidor. Pels que no coneixeu el Lluc, és un dels meus col·laboradors de Ràdio Antena, de Radiotrama, i és un programa de molta varietat i de temes clàssics. Posem una sintonia i comencem, Lluc. Val, perfecte. Bon dia. Doncs ara el Lluc ens porta la seva secció. Per ser la cançó tradicional, no? Saps quina és? Quina cançó? La cançó que sona... Sí. Vale, doncs va. Bé, doncs, jo us portaré una ressenya cada programa, suposo, i potser faig alguna altra cosa, però una ressenya. Avui us porto la ressenya de The Ultimates, no? Que és un còmic, un volum de còmics de Marvel, no? En aquest cas es basa en els Venjadors, els Avengers, no? I concretament els torna a introduir en aquest món, però és una mica diferent la introducció, l'origen d'aquests personatges concrets respecte a la que hi havia prèviament, no? Aquest llibre es va publicar el 2012, per tant, no és molt recent, però segueixo pensant que és un còmic bastant recomanable si no has llegit gaire de Marvel o et vols introduir ara mateix a Marvel arrel de les pel·lícules. Doncs aquí són 6 capítols, cada capítol és un còmic que es va llançar per separat, però tot de la mateixa col·lecció, i cada un explica un superheroi diferent dels principals, dels més famosos, dels Venjadors, que són tots els que han sortit a les pel·lícules i, per tant, si t'han agradat molt les pel·lícules i vols introduir-te en els còmics, jo crec que aquest és un volum bastant bo per fer-ho. A part, això que sigui un per un, et fa centrar-se en un i no te la comença a liar, com fan molts còmics, que et donen per assumit moltes coses. Aquí et presenta primer un i després l'altre, perquè tu tinguis clara cada cosa. L'únic que jo trobo que té una pega, que és que els dibuixos no m'acaben d'agradar. A veure, hi ha personatges que sí, que els dibuixen d'una manera que a mi em sembla genial. Ara, n'hi ha d'altres, com és el cas de l'Iron Man, mira Jordi, aquí, veus? A mi no m'acaba d'agradar perquè, no sé, tal com el dibuixen, no acabo de veure que sigui ben bé l'Iron Man. Sembla una versió d'AliExpress i a mi això no m'agrada molt. Però, bueno, cadascú té el seu gust, per tant, potser a vosaltres us agrada molt els dibuixos i a mi no, i us agrada molt poc la història i a mi sí. No sé, cadascú és com és i cadascú li agrada el que li agrada. Per tant, jo segueixo dient que és molt recomanable. Fins i tot per gent que ja ha començat ja llegeix còmics des de fa temps, també el recomano perquè és un canvi d'aires, una nova introducció, com ja he dit abans, i jo crec que és molt recomanable. Doncs, bàsicament això. Moltes gràcies, Lluc. Seguirem amb la sintonia i començarem la meva primera secció.
suena más feroz. Oh, yo voy a ser rey león. Aún te queda mucho por andar, Morena, o si piensas que... Nadie que me diga Bueno, cuando dije lo que debo hacer. Claro, por supuesto, pero Me diga ¿no te das cuenta que... cómo debo ser. ¡Basta ya! Libre para hacer mi ley. Quítate eso de la cabeza. Libre para ser el rey. Vale, la primera secció que em porto avui es diu Vida Objetos. Aquesta secció portarem sempre un objecte, qualsevol objecte, i ens farem un conte sobre aquest objecte. Començo. Diu, la cadira s'acaba d'aixecar i ens vol dir bon dia. Bon dia, soc la cadira. Avui us vull centrar com és un dia de cada dia. La primera cosa que faig és anar a esmorzar. A continuació em rento i em vesteixo. Ara surto al carrer a fer una mica d'esport. L'exercici que faig és córrer i estiraments de la plaça que tinc al davant. Torno a casa i em dutxo. Em poso a escriure perquè soc un escriptor. Al migdia vaig a dinar. A la tarda segueixo escrivint. Al capvespre, sobre les 7:30, em poso a veure la tele i miro una sèrie de Netflix. Me'n vaig a dutxar-me, sopo i me'n vaig a dormir. Aquest és el meu dia a dia. Bona nit, fins demà. Seguim escoltant la sintonia i seguim amb la segona secció. Es hora de que tú y yo hablemos de verdad. No quiero escuchar a un pajarraco tan vulgar. Si a eso llamas monarquía, no hay por qué seguir. Yo me largo lejos de África, directo y a vivir. Total, tampoco tengo vocación. Oh, yo voy a ser el león. Vale? La segona secció es diu la Isla Desierta i a continuació tinc aquí uns àudios d'uns oients que els anem escoltant. Hola Jordi, mira, jo si em quedés a una illa deserta tot sol, em faria una mata entre dues palmeres, després em faria un coco de la palmera, iria a caçar algun peixet fent snorkel i tornaria a la illa i me'l faria a la brasa. Després seria una bona migdiada. Crec que amb això seria suficient. El següent oient? Jo faria exactament el mateix que ha dit l'Albert, de la maca, el coco, però a més afegiria que jo sol a una illa m'acabaria rostint i avorrint com una nova cosa, així que intentaria fer-me amic d'algun dofinet i que em pogués portar a veure el món pel fons marí. Ja està. Aquesta seria la meva aportació. Un petonet a tothom. I el pròxim oient i l'últim és aquest. Jordi, doncs mira, primer de tot buscaria aigua potable. Em prepararia algun invent per recollir aigua quan plogués i després un refugi. Em prepararia una petita cabanyeta per dormir i protegir-me de les tempestes del sol. Després buscaria menjar. Montaria una xarxa que atrapés peix o marisc. Un cop tingués tot això en ordre, després de passar uns dies pensant molt i contemplant les estrelles, doncs molt probablement em posaria a fer una barqueta per intentar escapar. Abraçades. I la meva és, agafaria 2 troncs d'arbre i un fil ferro per fer-me una taula de surf.
caçaria un jabardí i me'l menjaria a la brasa, amb això ja tindria por. Interessant. Digue. Seria... Bueno, jo també explico jo, si no d'esto. Jo, a una illa deserta, el primer que faria seria buscar la manera de, amb el que tingués a la illa, agafar l'aigua del mar, que n'hi ha molta, i poder-la fer potable, com ha dit un dels oients. I, a part, també buscaria, com tu, Jordi, alguna per menjar, perquè seria el més important. I un cop tingués això, ja expandiria a veure si puc fer una barqueta o un refugi o alguna cosa per estar millor. Però primer, aigua i menjar, que és el més important. Sí, tota la raó. Seguim amb la nostra sintonia i seguim amb la pròxima secció. La pròxima secció es diu Express Arte. En aquesta secció és una secció amb efecte mirall que es parlarà a coses molt concretes. I avui, en l'efecte mirall, us viatgem amb el viatge amb el Peter Pan. I més concretament en la sèrie que estic veient a la televisió per Netflix, que es diu Once Upon a Time, érase una vez, otra vez, i la sèrie té dues parts. Per una banda, la trama en si de la sèrie estan relacionades amb tres contes: Caperucita Roja, La Cenicienta i Rapunzel. Et voldria comentar, Lluís, si tu aquesta sèrie l'has vist? No he vist Once Upon a Time, però conec la Rapunzel, la Caputxeta Vermella, la Cenicienta també la conec, sí, però no he vist la sèrie, tot i així. I després, per l'altra part, n'hi ha els personatges, que n'hi ha alguns que són bastant famosos i altres no. Són la bruja mala de l'oeste, Pepito Grillo, Pinocho, Robin Hood, el cazador, Baelfield, Sota de Corazones, Tremaine i Tiana. Has vist algun d'aquests contes? No l'has escoltat alguna vegada? Pinocho, Robin Hood i aquests sí que els conec més o menys, tot i que n'hi ha que no sé ni de quin conte són ni els havia sentit mai. Ja, i què t'anem a dir? En forma còmic? Saps si existeixen coses sobre... Potser en còmic no, però en conte amb dibuixos sí, segur. Perquè el còmic no crec que facin còmic d'aquests contes. No? O sigui que seria molt interessant veure'ls en còmic, Seria molt interessant. Sí. Però jo crec que més aviat seran novel·les gràfiques de dibuix i text per separat. Per ampliar més aquesta informació, tenim que la sèrie és de 7 temporades i la primera, la segona, la tercera, la quarta, la sexta i la 7
Són de 22 capítols i la temporada 5 té 23. Les emissions d'aquestes 7 temporades les van fer a partir del 2011, 2012, 2013, 2014, 2015, 2013, 2017 i 2018. I, bueno, doncs, per acabar, l'última secció, que es diu ¿Dónde viajamos? Que seran viatges molt concrets sobre un gènere que us portaré a un tema específic. Avui anem a la ruta alemana de Cuento de Hadas. I per introduir aquesta ruta he trobat una cançó que escoltarem a continuació d'Hades de l'àlbum Franz. Al despertar descubrirás que somos la luz de tu ser. Te enseñaré que puedes volar a nuestro mundo y así en la libertad aprenderás a amar. Te daremos los secretos mágicos, verás que tu alma es de color. Llevaremos todo tu destino, solo somos para ti. Hadas que alumbran en tu camino, llenaremos tu corazón en distintas dimensiones. Abre tu alrededor, crea la magia, te daremos al despertar. Solo somos serás nuestra estrella que iluminará el cielo infinito y a navegar junto a ti y así en la libertad aprenderás a amar. Te daremos los secretos mágicos, verás tu alma es de color. Llevaremos todo tu destino, solo somos para ti. Hadas que alumbran en tu camino, te daremos tu corazón en distintas dimensiones. Abre tu alrededor, crea la magia, te daremos al despertar. Solo somos llenaremos tu corazón. Abre tu alrededor, te daremos al despertar. Hadas que alumbran en tu camino, llenaremos tu corazón en distintas dimensiones. Abre tu alrededor, crea la magia, te daremos
Coneixies, Lluc, aquesta cançó? No la coneixia i, de fet, m'ha sorprès perquè m'ha agradat bastant, així que, bueno, estic content d'haver-la sentit avui. Perfecte. Doncs, mira, aquesta ruta que es va crear dels contes Grimm, contes de Grimm, més de 40 anys, té 600 quilòmetres i 60 estacions que van deixar a nau hasta Bremerhaven en el Mar del Norte, pasando por lugares importantes de la vida de los hermanos Grimm y pueblos y paisajes que fueron inspiración de sus cuentos. Los cuentos y las hadas eran los primeros nombres que venían a la cabeza a los hermanos Grimm. Lo importante es que estos dos hermanos alemanes se dieron a conocer como la Blancanieves, la Bella Durmiente, la Cenicienta i muchos más. Escoltarem un trosset dels contes. Una d'elles que us he nombrat, Blancaneus, y l'altra la Bella Dorment. Había una vez una reina que vivía en un pueblo con casitas cubiertas de nieve. Un día, mientras cosía, se distrajo y pinchó su dedo con una aguja. 3 gotas de sangre cayeron sobre la nieve y pensó: desearía tener una hija blanca como la nieve, sonrosada como la sangre y de cabellos negros como la noche. Su deseo se hizo realidad y tuvo una niña, que de nombre le puso Blancanieves. Sin embargo, la reina falleció y el rey se casó con otra mujer, considerada la más bella del reino. Esta tenía un espejo mágico al que cada día... I l'altre conte, que també passarem un trosset de les hermanos Grimm, la Bella Durmiente. La Bella Durmiente. Hace muchos años vivían un rey y una reina que cada día exclamaban: ¡Ay, si tuviéramos un hijo! Pero nunca conseguían tener uno. Entonces sucedió que estando un día bañándose la reina, saltó una rana del agua y le dijo: ¡Croac! ¡Croac! Antes de un año verás cumplido tu deseo y tendrás una hija. No tardó en verificarse lo que había predicho la rana, pues la reina dio a luz una niña tan hermosa que el rey, lleno de alegría, no sabía qué hacerse y organizó un gran festín. No solo invitó... Alguna vegada has escoltat aquests dos contes? Sí, de fet, també he vist alguna d'aquestes pel·lícules de Disney, però sí, els contes també. Tant els he escoltat com ha explicat a les meves germanes, que també és una cosa nova. Molt bé. Seguim. Posarem una cançó que també relacionada amb Hades i és de la Tamara, l'artista, i el títol es diu En los cuentos de hadas. Y si te vas, déjame el alma para respirar. Deja tu peso sobre mi alma de echar.
Que truene el cielo, que caiga el veneno, mojándome sin piedad. Si te vas, déjame que te siga, como un perro que aguarda en la esquina. Si te vas, ojalá que no sepa besar nunca más. Y si te vas, y si te vas, reserva un sueño para regresar a donde todo sigue siendo igual, donde navega un velero en el cielo pintando. Sé que vendrás. Si te vas, hazte trampas y mira hacia atrás, yo estaré de puntillas. Por si vas a volar donde el alma te quiera llevar, que te lleve a mi piel, a donde viven los besos que olvidaste una vez, por rincones secretos, que te lleve a mi amor. Yo abriré la ventana porque sigo creyendo en los cuentos de hadas. Y si te vas, será este invierno una eternidad, el lado infierno de mi oscuridad. Y sopla el viento gritando en el tiempo tu nombre, de años más. Si te vas, pisa fuerte y olvida que detrás has dejado tu vida. Y si vas a volar donde el alma te quiera llevar, que te lleve a mi piel, a donde viven los besos que olvidaste una vez, por rincones secretos, que te lleve a mi amor. Yo abriré la ventana porque sigo creyendo en los cuentos de hadas, que te lleve a mi piel, a donde viven los besos que olvidaste una vez, por rincones secretos, que te lleve a mi amor. Yo abriré la ventana porque sigo creyendo, porque sigo creyendo en los cuentos de hadas. Y si te vas, déjame el alma para respirar. Deja tu peso sobre mi alma marchar. Y si te vas. Quan estaves escoltant la cançó, quin sentiment tenies? Era una mica com nostàlgia, no? A veure, així com... No sé, això és el que crec jo, no és com que et fa... Bueno, això és com una mica depre, però a la vegada alegre, no sé, una mica... Doncs, bueno, segueixo, acaba l'última secció. Anau es el pueblo natal de los hermanos Grimm y así el punto de partida de la ruta alemana de los cuentos. Aquí pasaron su infancia los hermanos Grimm. Encontraréis la casa de la familia convertida hoy en museo de los hermanos Grimm. Museum Bruder Grimm House. Marburg, en la ciudad de Marburg, fue donde los hermanos Grimm estudiaron y donde tuvieron la idea de hacer la recopilación de cuentos, leyendas y fábulas de su época. Este es el centro de la ruta alemana de los cuentos por ser aquí donde los hermanos Grimm pasaron 30 años de sus vidas y recopilaron y documentaron más de 200 cuentos, leyendas y fábulas. ¿Qué tal edad?
pel que he portat. Sí, jo crec que hauríem de fer aquesta ruta. Perquè Sí, no? fa bona pinta, no sé. Jo crec jo, bueno. Si tenim l'oportunitat, quan s'acabi el confinament, ja Sí, la la veritat farem, que sí. perquè ara mateix ho veig complicat. Sí, Però també, també. Doncs, bueno, no, m'alegro molt jo que aquest primer programa, que pensava que no sé si sortiria bé i al final ens ha sortit bé, eh? Sí. Molt bé. Jo crec que prou bé per ser un primer programa. Per tant, Sí, la veritat. bé. Doncs moltes gràcies, Lluc. A tu per convidar-me. I tant, home. Ens veiem a la pròxima. Vinga. Vinga, Adéu. Bassanet. Adéu.